tarda comencem un nou cicle de conferències, aquestes conferències que durant la primavera Òmnium Tarragonès es porta a la sala de serveis territorials. Sereu tots benvinguts. M'acompanyen uns bons amics a la taula, Pere, en Sant Lluís, Rosa Maria, que els podria anomenar pels seus càrrecs. Espero, o... Que no funcioni. Que sí, sí, sí. Ha dit que us falta alguna cosa per allà dintre. Això ha d'estar així, eh? Sí, està bé, no? Ara està bé. Sí. Que mentre ens arreglen això, deia que els podria anomenar pels seus càrrecs, però en tot cas, jo diria que, com molts dels que esteu aquí, no? els podríem anomenar pels nostres càrrecs, però jo diria que una de les virtuts que té el procés que estem vivint és que són moltes les persones que amb els nostres noms i cognoms, que amb les nostres experiències, que amb les nostres vides les posem al servei del país i a sobre també hi posem doncs, els nostres coneixements, els nostres càrrecs, però en tot cas el que és important és que aquest moviment, com bé sabeu, és un moviment social, un moviment que plega a moltíssima gent i en el qual tots hi som benvinguts. Vull agrair especialment aquesta tenacitat, aquesta, a mi m'agrada dir tossuderia, encara que algú li soni malament, però m'agrada més tossuderia fins i tot que tenacitat, que també hi és, d'Òmnium d'ajudar-nos, no tan sols entendre, comprendre, sinó també de tenir arguments en aquest procés, que alguns potser se'ns fa massa llarg, que alguns voldríem que fos més ràpid, que fos més... que anés tot plegat d'una manera molt més ràpida i que fóssim més executius i que tiréssim endavant, una mica, que tiréssim una mica pel dret, però que en tot cas potser sí que ens ajuda a veure que processos com aquest que estem, que ja tenim engegat, doncs requereixen el seu temps i requereixen sobretot molta reflexió. Anem posant capes a la ceba, és a dir, jo diria que anem anant posant, anem anant farcint d'arguments, ens anem anant donant arguments i jo diria que aquest any la capa és gruixuda, perquè realment hi ha el títol Impactes de República Catalana, Experiències, Models i Estructura, i en tot cas amb aquestes quatre conferències, en falta una, m'han dit que això ho hem d'avisar, en tot cas ja ho comentarà la Rosa Maria, en falta una i explicarà suposo també els motius, però quan, bé, si heu vist, o segur que heu vist el programa, heu vist que tant els ponents com els continguts són molt potents. Per tant, agrair des dels Mundials de Cultura que ens feu servir, ho dic moltes vegades i ho dic en general, i molts dels que esteu aquí ja sabeu que per això estem, per estar al servei del país, al servei de la gent que fa cultura, però també sobretot al servei de la gent que creiem que hem de tirar endavant, que podem tirar endavant, que hem de tirar endavant, que hem d'aconseguir els nostres objectius, perquè realment al final de tot doncs, segur que ens espera un futur molt millor pels que vindran, però sobretot pels que estem aquí, perquè realment és allò que diem, que ens fa molta il·lusió deixar un país molt millor pels nostres fills, els nostres nets, però siguem un pèl egoistes, també m'ho has dit alguna vegada, i també gaudim d'aquest futur que ens espera amb aquesta nova república, amb aquesta futura i amb aquesta segur real que tindrem República Catalana. Rosa Maria, quan vulguis, i gràcies, insisteixo, des dels serveis de la cultura i des del govern per fer-nos servir. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. Abans de passar a fer la presentació i donar cos a les conferències que estem a punt d'iniciar avui, jo voldria aprofitar la benentesa d'estar entre amics i amb el permís de la taula aquí present d'agrair amb unes paraules breus però sinceres i entranyables a l'Anna Mateo, que la tenim aquí. L'Anna Mateo és la persona que va fer l'audiovisual de l'homenatge que van fer a la Muriel Casals, l'Assemblea Nacional de Tarragona i Òmnium Cultural. Jo li he demanat a l'Anna Mateo que vingui avui, que està envoltada entre amics, estem entre amics tots i coneguts, i li volem dir doncs, moltíssimes gràcies per la teva dedicació, moltíssimes gràcies per la cura que vas tenir
en buscar tots els moments rellevants que la Muriel va estar a Tarragona. Sabem que hi vas posar molta il·lusió, molt esforç, i es va notar. I avui que som aquí, doncs nosaltres t'ho agraïm, i sempre diu que els agraïments, després de les paraules, també hi ha quelcom de simbòlic d'allò que ens recorda allò que hem fet, no? Per tant, Anna, tens una carta d'agraïment que està aquí dins, però tens un petit obsequi que Òmnium i l'Assemblea Nacional et fem arribar. Et demano que pugis, sisplau, i t'ho entrego. Sisplau, un aplaudiment per l'Anna. Bé, ara seguim amb el que ens pertoca. Benvolguts, amics tots, companys de taula, bona tarda. Jordi Agràs, director dels Serveis Territorials de Cultura a Tarragona. Josep Lluís Carot Rovira, director de la Càtedra sobre Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra. Pere Navarro, professor de Filologia Catalana a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Com ha dit el Jordi, encetem un cicle de conferències com cada any al mes de maig, cada any. Això és un clàssic, no l'hem deixat de fer de fa molts anys. I també us ho vull dir a tots i a totes que ens esforcem perquè cada any sigui millor, sigui més potent, portin més informació i arribi, doncs arribi molt, que és el nostre objectiu. Aquest any, ja ho ha llegit el Jordi, República Catalana, experiències, models, estructura. Amb aquest cicle de conferències volem ajudar de manera didàctica a prendre consciència de com construirem, perquè ho donem per fet, la República Catalana que tant anhelem. Perquè som molts que desitgem que Catalunya esdevingui un nou estat d'Europa. Per aquest motiu, hem donat forma al cicle de conferències apropant experiències de països que ja han fet aquest camí, models de constitucions en les quals ens volem emmirallar. I és clar, un país que volem construir, hem de saber com ha de ser el seu finançament i com haurem d'organitzar-nos amb els recursos que tindrem. I per acabar, parlarem de la cultura. La cultura com a bastió d'aquest país nou. Per desenvolupar aquests continguts, comptem, s'ha dit aquí, el Jordi ho ha dit, us ho dèiem, ens hem esforçat molt, amb ponents d'alt nivell i presentadors altament qualificats. Així, d'aquesta manera, avui encetem amb l'amic expresident d'Òmnium, Josep Lluís Carot Rovira, i el presentarà el Pere Navarro, també gran amic d'Òmnium i de tot allò que li hem demanat des de sempre, amb tots els actes que hem fet. Moltíssimes gràcies per ser aquí. El títol d'avui és Experiències internacionals d'autodeterminació a l'època contemporània, és la primera, és la que obrim, la que encetem. La segona, que serà el dia 19, dimarts vinent, models comparats per a la Constitució de la República Catalana, amb el Jordi Jària, professor de Dret Constitucional de la Universitat Rovira i Virgili, i amb la presentació a càrrec d'Alfons González Bondia, també grans amics i col·laboradors i que els hem escoltat en múltiples ocasions. La tercera de les conferències amb el senyor Guillem López Casas Noves, Debilitats i fortaleses de Catalunya davant dels reptes econòmics i polítics. I per acabar,
l'Espai Català de Comunicació, emmarcat en el camp de la cultura i de la comunicació, que no deixa de ser cultura amb excel·lència, Josep Guifreu i Pinsach, catedràtic de Teoria de la Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. La presentació anirà a càrrec del senyor Ricard Lahoz, també gran col·laborador i amic nostre. Bé, ara en nom d'Òmnium Cultural del Tarragonès, donar les gràcies més sinceres al director dels Serveis Territorials de Cultura per aquesta generositat que any rere any doncs, té amb nosaltres per acollir-nos al cicle de conferències que cada any fem, a tots els conferenciants i presentadors que han volgut acceptar participar-hi, al David Sales, que ha estat qui ha fet aquests magnífics fulls volants i tot el que hem fet la difusió, el David, que tantes vegades ens ajuda, el senyor Josep Cots i el Ramon Marrugat, membres de la Junta, pel seu treball constant per aconseguir aquest cartell, a la Remei Benrell, com a vicepresidenta, que ha fet tota una gran difusió en la xarxa, i al Joan Magí i l'Úrsula per aquest suport tècnic. Per tant, a tota aquesta gent, perquè és a dir, organitzar un cicle de conferències, organitzar qualsevol cosa, no és la feina d'una persona, és un equip. Per tant, això és un equip que ho porta a terme i que ho du a terme. I és clar, amb aquest potencial tan fort doncs, de tot el que és aquests ponents que ens il·lustraran i que ens faran arribar la didàctica del que nosaltres volem entendre per arribar a tenir aquest país. Per tant, sense més preàmbuls, jo cedeixo la paraula al senyor Navarro a fi efecte que em faci la presentació del senyor Josep Lluís Carot Rovira, als quals, tots dos, reitero, moltíssimes gràcies. Bé, doncs, molt bon vespre a tothom. Ja fa 6 anys, el dia 12 d'abril de 2010, en aquesta mateixa sala d'actes dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat a Tarragona, vaig tindre la satisfacció de compartir aquesta mateixa taula amb el ponent d'avui, el senyor Josep Lluís Carot Rovira, en l'acte de presentació del seu llibre 113 paraules per salvar. Avui torno a experimentar el mateix goig que ara fa 6 anys en poder estar amb tots vosaltres per donar pas a la seva intervenció que du per títol, com ja s'ha dit, Experiències internacionals d'autodeterminació a l'època contemporània. En primer lloc, i per més que sembli retòric, vull expressar públicament el meu agraïment a Òmnium del Tarragonès perquè m'ha permès participar en aquest acte com a presentador del conferenciant d'avui. No sempre es té l'oportunitat de presentar algú que ha estat vicepresident del govern del teu país. En aquestes alçades de la història i dels avenços que ens proporciona el món de les tecnologies avançades, no caldria la presentació del ponent d'avui, però he de confessar que em fa especialment il·lusió presentar el senyor Josep Lluís Carot Rovira per tot un seguit de circumstàncies que tot seguit referenciaré. Amb ell comparteixo el fet d'haver nascut al Camp de Tarragona, concretament a la ciutat de Cambrils. Tots dos vam néixer a la dècada dels anys 50 del segle passat, tot i que ell és 6 anys més gran que jo. Tots dos vam cursar els estudis de Filologia Catalana a la mateixa universitat, ell a Barcelona i jo en aquesta ciutat de Tarragona. Tots dos hem instal·lat els nostres domicilis en aquesta ciutat. Tots dos compartim la característica de tindre un progenitor no nascut a Catalunya. En el seu cas, son pare, aragonès, i en el meu, ma mare, andalusa. I tots dos compartim l'esperança que la nostra nació arribarà a aconseguir la seva independència un dia no gens llunyà. Josep Lluís Carot Rovira és un home compromès amb la seva nació i amb la gent que en forma part. Mostra d'això ha estat el seu exercici polític com a diputat al Parlament de Catalunya i com a vicepresident
d'aquesta nostra nació. Josep Lluís Carod Rovira és un home valent i coherent que parla sense embuts, de manera clara i decidida, i que actua de manera ferma i contundent. Fets que no han estat exempts de polèmiques. Recordem el seu viatge a Israel el 2005, on es va negar a participar en un homenatge a l'exprimer ministre Isaac Rabin a Jerusalem a causa de l'absència de la Nostra Senyora, o la seva trobada en secret a principis de l'any anterior, el 2004, amb representants d'ETA. Posteriorment, ETA va declarar una treva tan sols a Catalunya, fet que va contribuir a augmentar encara més la polèmica. Els adversaris de Carod Rovira el van acusar d'haver pactat la treva amb ETA. Carod ho va negar, afirmant que es va negar a signar cap acord on no hi hagués cap condemna a la violència. Com a home de ciència, Josep Lluís Carod Rovira és llicenciat en Filologia Catalana. Ha estat professor de l'Escola Universitària de Tarragona entre els anys 1976 i 1982. Ha estat tècnic superior de Planificació Lingüística de la Generalitat entre els anys 1981 i 1988. Ha estat vicepresident de la Universitat Catalana d'Estiu entre els anys 1985 i 1995, i actualment és director de la Càtedra sobre la Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra. És autor de diversos assajos com Rovira i Virgili, la qüestió nacional, Marcel·lí Domingo, de l'Escola a la República, Tornar amb la gent, Jubilar la transició, El futur a les mans, 2014, que parli el poble català, i 113 paraules per salvar. Com a creador, l'any 2013 va guanyar el Premi Andròmina de narrativa amb la seva novel·la La passió italiana, guardó que obtingué ex aequo amb Tomàs Llopis. Josep Lluís Carod Rovira és un lluitador infatigable per aconseguir la sobirania de la seva pàtria gran, la que va de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Fem nostres avui les paraules de Sèneca. Ningú no estima la seva pàtria perquè és gran, sinó perquè és la seva. I deixem-nos conduir de la mà de Josep Lluís Carod Rovira en aquestes experiències d'autodeterminació a l'època contemporània. Bé, bon vespre a tothom. Gràcies en primer lloc a l'amic Jordi Agràs, que una vegada més acull un acte d'aquestes característiques i per tant ho fa en nom del govern que representa. Gràcies a Òmnium Cultural per haver pensat en mi com a possible conferenciant en un cicle d'aquest nivell i d'aquestes característiques, que efectivament, vistos els noms, promet i molt. I gràcies de manera molt particular al Pere Navarro per les paraules d'afecte que m'ha dit. Ell ha avançat que compartíem aquesta doble condició de convilatanisme, és a dir, som convilatans, tots dos som cambrilencs i alhora tots dos som tarragonins, en plenitud del 100% la consciència de les dues coses. He de precisar, perquè abans potser podia semblar que es produïa un malentès, no és que jo sigui més gran, sinó que jo vaig néixer abans perquè de sempre he estat una persona d'idees avançades. I això, vulgues que no, doncs, es nota i té les seves conseqüències en la vida quotidiana. Recordo molt bé la presentació que em vas fer de les 113 paraules per salvar. Era un altre context, va ser una presentació molt, molt de conya, ens ho vam passar molt bé
tots els que érem, i avui, òbviament, el registre utilitzat ha estat un altre, perquè també el context és un altre. Crec que aquests maig amb Òmnium, que fa Òmnium cada maig, tenen ja una tradició, però més que una tradició, el que tenen és sobretot una gran utilitat. Les conferències són conferències fetes amb una voluntat pràctica, és a dir, que aquelles persones que més o menys doncs, són expertes o estan informades o documentades sobre uns temes concrets, que els facin públics i que els comparteixin amb com més gent millor, de manera que aquesta gent que escolta també ho pugui compartir amb altra gent, i això tots plegats ens reforci amb els arguments. Per això trobo que està bé que abans de passar al detall concret de les diferents conferències que vindran, des d'una perspectiva diguem-ne més econòmica, des d'una perspectiva més jurídica constitucional o des d'una perspectiva més d'una cosa tan important com és l'Espai Català de Comunicació, que és fonamental. Fa 15 dies vam tenir la sort de ser al COI per les festes de Mòdols i Cristians i recordo la tragèdia que significava anar des d'Alacant fins al COI en cotxe, anar canviant el dial de la ràdio, anar per un territori on saps que hi ha dues llengües oficials i adonar-te que totes les emissores que sents, totes, són amb una de les dues llengües oficials, justament la que no és la pròpia al país. I arribar a casa dels amics i fer el mateix a la televisió i constatar com és impossible captar cap canal de televisió en català. Per tant, no només és la llengua, sinó que és també la informació que dones delimita un espai mental i per tant jo crec que això és molt important que se sàpiga, com altres aspectes que en algun moment doncs, també hauran de ser tractats, de les infraestructures, etc. etc. El tema de l'autodeterminació crec que pot ser interessant que es comenci per aquí, perquè d'entrada hem de recordar que a la independència nacional un país hi arriba de molt poques maneres. N'hi havia una que ha funcionat durant segles, que era per la via, diguem-ne, matrimonial, és a dir, les unions dinàstiques. Els reis d'un lloc i d'un altre doncs, es casaven, s'entenien i finalment doncs, unificaven els territoris que representaven. Tant és així que, per exemple, en el cas concret de la unió dels regnes de Castella i del regne de la corona catalana-aragonesa, doncs els reis d'un i altre reialme, doncs a l'altre només eren el marit o la dona del rei, però no eren res més que això, perquè cadascú havia de jurar les constitucions del lloc on estava. Tant és així que aquells que diuen amb un gran fonament científic que Espanya com a nació existeix ja des de fa 3.000 anys, tirant curt, estaria bé que es llegissin els decrets de Nova Planta, tant el primer en el cas de València com el segon en el cas de Catalunya com el tercer en el cas de les Balears, i veurien que en cap moment no hi surt la paraula Espanya. No hi surt la paraula Espanya perquè no podia sortir. Espanya com a entitat política no existia. Existia el Regne de Castella. I és en nom del Regne de Castella que signen tots els acords. Dic això perquè quan fem servir també determinats conceptes, de vegades veiem com de la història cadascun fa l'ús que creu més oportú. Estem tots avesats, per exemple, a sentir afirmacions del tipus el primer tren que es va fer a Espanya. I tothom diu, sí, Barcelona-Mataró, eh que sí? Doncs no. El primer tren que es va fer a Espanya no va ser Barcelona-Mataró, va ser a Cuba. Perquè Cuba era tant Espanya com ho és avui Catalunya. És a dir, poquet, però ho era. Per tant, conceptes determinats, traspassats a l'època d'avui, si no s'utilitzen amb un bon fonament, poden tenir problemes. La segona manera a través de la qual un poble arriba a la independència nacional és per la violència. I les fronteres dels estats canvien a partir de guerres. Guerres, guerres de guerrilles, atemptats, tot el que vulgueu, per la violència. Tots hem vist com, i estem veient com encara ara, diguem-ne, els problemes que hi ha per delimitar
les fronteres últimes d'Ucraïna i de la Federació Russa. No es fa precisament per la via de l'acord democràtic, es fa a base de mastegots tècnicament ben organitzats, per entendre's, eh? Una guerra convencional, com és habitual. I hi ha un tercer instrument, que és el que a nosaltres, és l'únic que a nosaltres ens ha d'interessar, perquè és l'únic que tenim no només capacitat, sinó voluntat de fer servir, que és la via democràtica. És a dir, la gent decideix pacíficament, votant a les urnes, què vol ser, si es vol quedar com està o si veu que el seu futur doncs pot ser d'una altra manera. D'això se'n diu autodeterminació. El concepte pròpiament d'autodeterminació és un concepte que apareix en els diccionaris, vol dir que és un concepte que a través del qual un poble lliurement decideix el seu futur. Qui el posa més en circulació són teòrics marxistes, bàsicament Lenin, Rosa Luxemburg també, després algun personatge tibetà impresentable com Stalin també fa les seves aportacions, i aquí a casa nostra hi ha tot un pensament marxista de defensa de l'autodeterminació molt interessant, amb personatges doncs, com Andreu Nin, com Joaquim Maurín, com Jordi Arquer, tot i que ja al segle XIX, i abans que Lenin desenvolupés el concepte, hi havia un personatge que es deia Josep Narcís Roca i Ferreres, que ja teoritza sobre aquest concepte sense fer servir aquesta paraula. Per tant, hi ha uns bons precedents. I de fet, tots els partits catalans de tradició democràtica, tots els que han lluitat contra el franquisme, tots en la seva declaració de principis han tingut i tenen el dret a l'autodeterminació com un valor. Que no vol dir que estiguin a favor de la independència, vol dir que estan a favor de la democràcia, i que estan a favor que la gent voti i decideixi què vol fer. Quan pensem en els referèndums d'autodeterminació, tots pensem de seguida, bé, doncs això deu ser un fenomen recent, això deu ser una cosa doncs, d'ara, com aquell qui diu, de, si diem contemporanis, doncs contemporanis vol dir doncs, dels darrers anys. Doncs bé, aquesta és una veritat a mitges, perquè sí que és cert que les últimes dècades és quan proporcionalment s'han produït més referèndums d'autodeterminació, amb l'enfonsament sobretot de l'imperi soviètic, però si hem d'anar científicament a localitzar el primer referèndum d'autodeterminació tal com s'entén avui i d'acord amb el concepte com l'accepta i el defineix l'Organització de Nacions Unides, aquest referèndum no el trobem ni a Europa, ni el trobem a l'Àsia, ni el trobem a Amèrica, ni menys encara a Oceania, el trobem a l'Àfrica. El trobem a l'Àfrica i el trobem exactament a Libèria. Libèria, el nom ve de liber, lliure, Libèria, és on l'any 1822 la Societat Americana de Colonització va triar un lloc a l'Àfrica on van començar a enviar tots els antics esclaus americans que ja havien estat alliberats, és a dir, que havien deixat de ser esclaus i que per tant eren homes lliures. Van dir, torneu al vostre continent, d'on eren els vostres abans passats, d'on procedeix la vostra família, i allà construïu un país de llibertat. Li van posar com a nom Libèria. Per això, si us hi fixeu en la bandera de Libèria, és exactament igual, és la mateixa que la bandera dels Estats Units, l'únic que amb una sola estrella. Per la resta és exactament igual, té les barres, tot exactament igual. Aquí, el 27 d'octubre de 1846, hi va haver un referèndum d'autodeterminació. I aleshores, el 52% dels liberians van votar a favor de la independència i el 48% en contra. Quan ja havien passat 9 mesos, per tot un seguit de tràmits polítics i administratius, Libèria es va declarar independent el 26 de juliol de 1847. I què trobem amb Libèria? Doncs trobem que Libèria és un dels estats fundadors, el 2 de novembre de 1945, de l'Organització de Nacions Unides.
És a dir, una colla d'avant, d'anys abans que Espanya entri a l'ONU, Libèria ja hi era. Per tant, és una primera dada i és una primera referència que sí que hem de tenir. Clar que podem dir, home, està bé, però això ens queda una mica lluny, no només geogràficament, sinó culturalment, políticament. És cert. N'hi ha un que ens queda bastant més proper. I és el referèndum, en aquest cas, l'aposta per la independència d'un país europeu, com és Noruega. El 7 de juny del 1905, el Storting, que és el nom que té el Parlament noruec, va aprovar la dissolució de la Unió amb Suècia. És a dir, Noruega i Suècia estaven units en la persona del rei. Què tenien en comú Noruega i Suècia? Que tenien el mateix rei. Que tenien el mateix rei. Pensem que, abans de tenir el mateix rei, tenien en comú la representació internacional, però no el mateix exèrcit. Cada un dels dos països tenia el seu propi exèrcit, el noruec i el suec. L'únic que tenien en comú és un mateix cap d'estat, el rei, i alhora una representació internacional compartida. Doncs bé, el 7 de juny del 1905, el Parlament va aprovar que aquesta unió quedava dissolta i el 13 d'agost, bona data, el 13 d'agost de 1905, va tenir lloc un referèndum d'independència on la gent contrària a la independència va fer un digníssim 0,05% dels vots i els partidaris de la independència van fer, per tant, el 99,95% dels vots. Noruega, a partir d'aquell moment, coneix un gran creixement econòmic i, encara més, el fet de ser amo del seu propi destí li permet adoptar i aplicar polítiques absolutament capdavanteres al món. Per exemple, 8 anys després de declarar-se independents, Noruega és ja el segon país del món, després de Nova Zelanda, a reconèixer el vot femení. Pensem que a l'estat espanyol això no va ser fins a l'any 1833, a França fins a l'any 1945, i agafeu-vos-hi fort, sort que esteu asseguts, a Suïssa el 1973. L'avançada neutral europea, moderna, cosmopolita suïssa. També va ingressar a l'ONU, doncs, en el moment de la seva fundació. Quines conseqüències va tenir això a Catalunya? En va tenir, quin va tenir moltes, sobretot per un xicot que va néixer aquí al costat, que es deia Antoni Rovira i Virgili, que abans, quan hi havia diaris que eren tota una institució, van convocar un concurs periodístic i van dir: el premi, el periodista que guanyi el premi, els 2 millors articles, el premi serà un lloc de treball, és una plaça de redactor. Rovira i Virgili es va presentar l'any següent, el 2006, el concurs el convocava el diari El Poble Català, i ell va guanyar amb 2 articles que ja fan el perfil de com era el personatge. Un article sobre la separació de Noruega i Suècia, i un altre, un article sobre les vinculacions entre el que avui en diríem qüestió nacional i qüestió social, i que en aquella època se'n deia catalanisme i obrerisme. Per tant, el resum del pensament de Rovira i Virgili. Després ja anem a unes dècades de sequera, quan a referèndums d'autodeterminació, perquè hem d'esperar el 1944. El 1944, el 20 de maig de 1944, durant 4 dies, els islandesos tenen 4 dies per poder votar. Fins aquell moment, els islandesos a Islàndia estaven units, com abans Noruega amb Suècia, Islàndia estava unida amb Dinamarca. Aleshores ells
fan un referèndum i diuen, escolteu, o continuem amb Dinamarca o apostem per una república que posi fi a la Unió i a la dependència de Dinamarca. Doncs bé, fan un referèndum i el resultat del referèndum és que amb el 97% dels vots a favor de la desconnexió, i el 95% dels vots ja donen, fan costat doncs, a la Constitució Republicana. El 17 de juny, Islàndia es proclama independent. Un altre país sobre el qual podem dir no, és que això la independència, els països petits no se'n surten i tal, molt bé. Durant una colla d'anys seguits, i com aquell que diu, fa hores que hem vist com ha esquitxat el primer ministre per un cas de corrupció a Panamà aplegat, cosa que en altres llocs, diguem-ne, no ha passat, durant anys, Islàndia ha encapçalat la llista del que se'n diu l'índex de desenvolupament humà, que vol dir qualitat de vida més elevat del món. Qualitat de vida en tots els sentits, més cultura, més democràcia de qualitat, menys contaminació, més preservació del medi ambient, país més segur, més igualtat de gèneres, etc. Actualment, Islàndia només té 320.000 habitants. És a dir, no, com ho diria jo, no és tan gran com l'Hospitalet, com si diguéssim. I és independent. El 46, dos anys després, té lloc el referèndum d'independència de les Illes Fèroe, amb una participació del 67%. Aquí la cosa va anar molt igualada perquè va guanyar el sí amb un 50,73, per tant el no el 49,27. Es van declarar independents, però el govern danès va reaccionar de manera immediata i el que va fer doncs, el rei de Dinamarca va ser dissoldre el Parlament insular, el Parlament d'aquestes illes, va suspendre l'autonomia, va tornar a convocar eleccions, llavors van perdre els independentistes, van guanyar els autonomistes. Però el 30 de març del 48 el govern danès va reconèixer un estatus singular per a aquestes illes i fa només 5 anys el primer ministre danès va comunicar al president de les Illes Fèroe que si ara ells optessin de nou per la independència, que Dinamarca no només no s'hi oposaria, sinó doncs, que els ajudaria en el trànsit cap a la independència. Les Fèroe, diguem-ne, són una miqueta més grans que Tortosa. 50.000 habitants. A Dinamarca, on malgrat que tinguin monarquia són demòcrates, coses que passen, ja sé que hi ha coses que semblen impossibles, coses que passen, respecten el dret de la gent a decidir el seu futur. Hi ha un cas que ja comença a animar-se la cosa, perquè després de la Segona Guerra Mundial, França tenia un imperi colonial francès, era un imperi francament molt important. Aleshores, De Gaulle, que era una persona llarga, no només físicament, sinó de cap, De Gaulle va dir, escolteu, ja sé que això pertany a França, hi ha gent que no li acaba de fer el pes, en direm comunitat francesa. I aleshores, de tots els diversos països que són dependents de França, en direm comunitat francesa, reformarem la Constitució francesa parlant d'aquesta comunitat francesa i farem diversos nivells doncs, d'identitat i de pertinença a aquesta comunitat. Llavors, el 28 de setembre del 58, a tots els territoris vinculats a la República Francesa, es va fer un referèndum amb una sola pregunta que deia: aproveu la Constitució proposada pel govern? I tot arreu van dir, sí, tothom va acceptar formar part de la comunitat francesa. Excepte la Guinea. A Guinea, el 95,22%, que vol dir 1.136.000 vots, va rebutjar formar part de la comunitat francesa, davant del 4,78% que va dir que sí. Per tant, França se la va jugar,
va guanyar tot arreu excepte allà i va perdre. I el 2 d'octubre del 58, 4 dies després, ja es declarava independent de França i, com aquell qui diu, un parell de mesos després ja era admès Guinea com a estat dintre de l'Organització de Nacions Unides. Hi ha un altre cas, l'any 61, que són les illes conegudes com a Samoa Alemanya o Samoa Occidental. Fan un referèndum el 10 de maig del 61. En el primer, la pregunta és: esteu d'acord amb la Constitució adoptada per la Convenció Constitucional del 26 d'octubre del 60? Guanya el sí pel 86%. Fan un altre referèndum i diu: esteu d'acord que l'1 de gener del 62 Samoa Occidental ha de ser un estat independent sobre la base d'aquesta Constitució? I el 85% de la població diu que sí. I, per tant, com que el 85% diu que sí, el 14% que diu que no, doncs ha de respectar la voluntat majoritària i es declaren independents l'1 de gener del 62. I ingressen a l'ONU, aquests els hi costa una mica més, estan 14 anys abans no són reconeguts com a estat independent per l'ONU, i ingressen l'any 76. El juliol del 97 la Constitució canvia per canviar el nom de l'estat a dir-se només Samoa, expressant així la voluntat de confluir amb l'altra part de Samoa, que és el Samoa Oriental, actualment d'administració nord-americana. Actualment Samoa, estat independent, doncs és una ciutat que és més petita, sensiblement més petita que Badalona. Com a estat, té menys habitants que Badalona. El que ens és molt més proper, no només geogràficament, sinó per molts altres factors, és el que va passar l'any 1962. L'any 1962, el dia 1 de juliol, hi va haver el referèndum d'autodeterminació d'Algèria. A veure, tots els països que han estat, que tenen un passat colonial, tenen una part del territori que els sap més greu perdre. En el cas d'Espanya, evidentment, aquest territori és Cuba. Els vincles emocionals són més intensos, han estat més intensos. En el cas francès, és Algèria, tal manera que quan es declara independent Algèria hi ha allò que en francès es diu la déchirure, que vol dir l'esquins, que com si t'haguessin esquinçat del mal i del greu que el sap. Doncs bé, a Algèria hi ha una guerra molt dura, molt dura, que comença la nit de Tots Sants de 1954, quan de cop i volta hi ha 40 atemptats simultanis en territori d'Algèria, que és la targeta de presentació de l'FLN, del Front d'Alliberament Nacional d'Algèria. Doncs bé, l'1 de juliol del 62 es fan referèndum. Per què es fan referèndum? Perquè abans, el 19 de març, en un lloc que és conegut sobretot perquè fan una aigua mineral molt famosa, que és Evian, Evian, a França, es reuneixen representants dels independentistes algerians i dels unionistes francesos i pacten fer un referèndum. Quin és el resultat del referèndum? Doncs bé, guanya el sí pel 99,72%. Al cap de 4 dies, el 5 de juliol, es proclama independència. Té la seva gràcia, perquè el 5 de juliol de 1830 és el dia que el Dey Hussein d'Algèria s'ha de donar davant de les tropes franceses quan desembarquen a Alger i conquereixen la capital del país. Per tant, simbòlicament és una manera de dir: mira, vosaltres ens vau fotre en aquell moment, el dia 5 de juliol. El dia 5 de juliol hem hagut d'esperar 120 anys i hem tornat, però ara hem guanyat. De fet, no calia que arribés el 5 de juliol perquè De Gaulle, dos dies després del referèndum, per tant, dos dies abans de proclamar-se independent Algèria, ja havia reconegut en nom de França la independència del país
després de 8 anys d'una guerra molt bèstia, però molt bèstia, a Algèria. Allà els serveis de seguretat i l'exèrcit francès es va portar amb una duresa extraordinària i hi va haver militars i soldats per exemple, hi havia un militar en aquella època que estava allà a Algèria que de cognom es deia Le Pen, que van excel·lir per les tortures que van fer amb els patriotes algerians. I alguns personatges de l'esquerra francesa, com un tal François Mitterrand, doncs no són precisament de bon record pel que fa a la seva actitud en aquell moment. En canvi, sí que qui es va portar doncs, admirablement bé va ser els comunistes, una part dels socialistes i, sobretot, tots els moviments de cristians de base, tant catòlics com protestants, compromesos amb el combat per la pau. Quina pregunta els van fer els algerians perquè votessin que sí? La pregunta va costar molt. La pregunta va ser: voleu que Algèria esdevingui un estat independent cooperant amb França en les condicions definides per les declaracions del 19 de març de 1962? I això que els que feien la pregunta no eren d'Unió Democràtica, eren francesos, com si diguéssim. No? Doncs bé, van guanyar. Però ara aquí ve la gràcia, si voleu. Abans, Bernard Tricot, que era un dels grans negociadors francesos, havia posat un referèndum amb pregunta doble. Sona això? I bé, 1. Voleu que Algèria sigui independent? 2. En cas afirmatiu, voleu que cooperi amb França? Això finalment es va considerar que no anava i s'optà per una sola pregunta. Bé, ja he dit que el sí va obtenir 6 milions de vots i va haver 16.000 persones, és a dir, el 0,28% que van votar que no. El 8 d'octubre de 1962, és a dir, 3 mesos després, hi eren membres de l'ONU. Deia que ens era proper per moltes coses, bàsicament per dues. Algèria va tenir molta influència en l'independentisme català d'orientació socialista que s'anava configurant aquells anys i que es funda 6 anys després, com és el Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans. Tot el llenguatge d'alliberament nacional, amb aquesta terminologia, alliberament nacional, alienació nacional, etc., neix de l'experiència algeriana. L'altre factor que ens el fa més proper és la presència d'una importantíssima comunitat catalanoparlant a Algèria. Pensem que només a les acaballes del segle XIX, a Algèria, hi havia uns 60.000 catalanoparlants. Bàsicament d'Alacant, Santa Pola, Elx, Menorca i Eivissa. Pensem que allà sortien revistes en català Algèria amb grafia francesa, perquè si no, no es podia pronunciar, és a dir, per dir tu, doncs escrivien T-O-U. Llavors T-O-U, pronunciat o llegit en francès, és tu, doncs tu. I que hi ha un dialecte específic que es diu el patuet. El patuet, no el patuès, el patuet és el dialecte català d'Algèria. És a dir, és el català que parlaven els catalanoparlants immigrants allà, amb és a dir, que en un 85% les paraules eren catalanes, la construcció sintàctica, morfològica, tot això era català, però les paraules eren, hi havia paraules àrabs, amazics, espanyoles, italianes i malteses, és a dir, la influència de les diferents comunitats que vivien allà. Un altre cas és l'illa de Malta. Allà a Malta, diguem, això és Europa. Aquesta gent, doncs, avui dia no només són a l'ONU, sinó que són a la Unió Europea, no? L'illa de Malta, amb dues illes més, Gozo i Comí, depenien del Regne Unit de la Gran Bretanya, i el 2 de maig
de 1964 prenen una iniciativa que potser aquí ens hi podíem fixar una miqueta. Perquè no és tant un referèndum on diuen si tu vols ser independent o no vols ser independent, sinó que abans resulta que el Parlament de Malta aprova una constitució en la qual Malta, en l'article primer, diu que es declara independent, diu Malta és un estat independent i sobirà, i ho publica el DOC, com si diguéssim, el Diari Oficial de la Generalitat de Malta. I aleshores, quina és la pregunta? La pregunta és: aproveu la constitució aprovada pel govern de Malta, proposada per l'Assemblea Legislativa i publicada a la Gaseta de Malta? Intel·ligent. El sí hi obté el 54,5% dels vots i el no el 45,5%. 4 mesos després del referèndum, Malta es declara independent. Però d'acord amb la Constitució aprovada, encara durant un temps, la reina Isabel continua sent la sobirana de Malta, amb un governador general, els britànics continuen controlant els ports, aeroports, correus, ràdio i televisió. Però el 13 de desembre del 74, 10 anys després, Malta es converteix en una república, el seu president és l'únic cap d'estat, la reina es queda a Londres, fent el te a les 5 cada tarda, i ells són lliures, i l'1 de desembre del 64 entra a la ONU, a la Unió Europea l'1 de maig del 2004 i a la zona euro l'1 de gener del 2008. I avui Malta, doncs diguem-ne, és un estat independent, això sí, diguem-ne, una mica més gran que l'Hospitalet de Llobregat. Hi ha un altre cas que és repetitiu, perquè passa en diverses ocasions, que és el cas de Puerto Rico. Puerto Rico s'hi han anat fent diferents referèndums. El primer d'ells es fa el 1967, on pregunten a la gent: les possibilitats són l'ELA, que és l'estat lliure associat als Estats Units, que és el que tenen ara. Segona possibilitat, un estat més dels Estats Units, per tant posant estrella més a la bandera i s'ha acabat el bròquil, com jo que sé, com Texas o com Califòrnia, i l'altra és la independència. En tots els referèndums guanya sempre la primera situació, que és l'estat lliure associat, i així estem fins ara. Ara, el 67 passa una altra cosa que, diguem-ne, per nosaltres, que encara formem part del Regne d'Espanya, té la seva gràcia. I és el 10 de setembre, té lloc un referèndum, any 67, 10 de setembre, té lloc un referèndum sobre l'estatus polític de Gibraltar. Llavors els diuen: què voleu? Continuar sota sobirania britànica o bé passar a formar part de la sobirania espanyola? Evidentment, la pregunta fa que molta gent dediqui hores i hores i hores a pensar, perquè esclar, és atractiva la possibilitat de discerniment i d'optar cap aquí i cap allà. Hi ha factors d'atracció potents a banda i banda. Però finalment, 44 persones decideixen que volen ser espanyols. La resta diuen que no. Com a conseqüència d'allò, des del 1967, el 10 de setembre és el Dia Nacional de Gibraltar. Jo hi he estat en dues ocasions, he tingut oportunitat de parlar en el gran míting que fan un míting on hi van tots els partits. És molt curiós perquè tothom aquell dia va vestit amb els colors nacionals, que és blanc i vermell, tothom va vestit blanc i vermell, pantalons blancs amb una cosa vermella aquí, camisa blanca, però, és a dir, blanc i vermell, has de combinar els dos colors. Tothom va vestit així. I
realment doncs, fa molta gràcia. També les vinculacions amb Catalunya, el fenomen Gibraltar, donarien per molt. Tenen una platja, per exemple, que es diu La Caleta. La Caleta. No sabíem per què, us ho vaig explicar. Recordo que el taxista que em va agafar allà es deia Alzina. I si tu t'agafes la guia telefònica, que és el que jo vaig fer un dia al vespre, suposo que deig ser dels pocs no gibraltarenys del món que s'ha llegit la guia telefònica de Gibraltar sencera, vaig anar despullant-la de tots els cognoms catalans que hi havia i la majoria eren menorquins. Perquè al segle XVIII, com sabeu, Gibraltar i Menorca passen a l'imperi britànic, Menorca després deixa de pertànyer, etc. Un altre cas interessant és el 1974 i a les Illes Comores. Les Illes Comores, estan situades entre Moçambic i Madagascar. Formaven part de França i el 22 de desembre del 74 es pregunta als ciutadans de les diferents illes: voleu que el territori de les Comores esdevingui independent? I el 95% de la gent diu que sí. Excepte una de les illes, que es diu Mayotte, on el no a la independència obté el 63%. Per tant, què passa? Passa que el 6 de juliol de l'any següent, el president Ahmed Abdalá proclama la independència conjunta de totes les illes, amb el nom d'Estat de les Comores. Mayotte és l'illa més petita, la que té menys habitants, i el 12 de novembre del 75 entren a l'ONU. Però què diu França? França diu que no, que Mayotte continua sent francesa. Imagineu-vos un referèndum d'autodeterminació a Catalunya, on, per exemple, jo què sé, una comarca qualsevol, Osona, diu que vol continuar sent espanyola, per exemple. Ja tenim el sarau organitzat. Ja tenim el sarau organitzat. Bé, l'any següent, el 76, 15 mesos després del primer referèndum, França organitza un altre referèndum només a l'illa de Mayotte. La gent va votar i el 99,5% de la gent vota contra la independència. Aquest referèndum va ser qualificat de mascarada pel govern de Comores i va ser condemnat per l'Organització per la Unitat Africana. Una resolució de l'ONU, des de llavors, dona suport a la reivindicació que fa el govern de Comores d'aquell territori per una majoria d'11 dels seus 15 membres. Ara bé, que vol dir moro, com sabeu, França pertany al Consell de Seguretat, és estat fundador i té dret a veto. Per tant, malgrat que 11 dels 15 membres de Consell de Seguretat de Nacions Unides donessin la raó al govern de Comores, doncs França ho va vetar i s'ha acabat el bloquil. Avui l'illa de Mayotte ho diuen els francesos, la resta d'illes, quan parlen de Mayotte, diuen Maoré, perquè és el nom nacional, diguem-ne, que defensen els partidaris de la unitat amb la resta de les Comores. I, per tant, és una col·lectivitat departamental molt semblant a un simple departament francès, etc. Anem, me'n salto uns quants, faig referència només als més propers a nosaltres. Un altre referèndum que també té estat seguit des d'aquí és el del Quebec. El 20 de maig de 1980 té lloc el primer referèndum quebequès. Arriba el Partit Quebecois, Parti Quebecois, arriba el govern a Quebec i fa una pregunta d'aquelles que al final et ve de gust votar que no només pel cansament que et provoca. Diu, una cosa senzilla, diguem-ne. Diu, el govern del Quebec ha fet conèixer la seva proposta d'arribar amb la resta del Canadà a un nou acord fonamentat sobre el principi de la igualtat dels pobles. Aquest acord permetria al Quebec adquirir el poder exclusiu de fer les seves lleis, de fixar els seus impostos i establir relacions exteriors, o sigui, la sobirania, i a la vegada
mantenim al Canadà una associació econòmica que comporti la utilització de la mateixa moneda. Tot canvi d'estatus polític resultant d'aquestes negociacions serà sotmès a la població per referèndum. En conseqüència, doneu el mandat al govern del Quebec de negociar l'acord proposat entre el Quebec i el Canadà. Bon Nadal i feliç any nou. I és clar, després d'això, no m'estranya, diguem-ne, que el 59% de la gent digués no, perquè per pesats. No es fa una pregunta així. Una pregunta així hauria d'estar prohibida, diguem-ne, per la llei. El 87 se celebra, el 13 de setembre, un referèndum a Nova Caledònia, on perden els independentistes, entre altres coses, per un error de càlcul, fan boicot al referèndum. Demanen que la gent no vagi a votar. Esclar, quan dius no aneu a votar, doncs qui va a votar? Doncs venen els altres, ves? És així de senzill. I des d'aleshores, doncs, que la cosa està com està. A partir dels anys 90 és quan s'enfonsa el bloc soviètic i, per tant, la Unió República Socialista Soviètica salta pels aires i salta també el que és l'antiga Iugoslàvia. No? El 1990, el 23 de desembre, es guanya el primer referèndum a Eslovènia. I pregunten a la gent, la República d'Eslovènia hauria d'esdevenir un estat independent i sobirà? I el 88,5% de la gent diu sí. El 25 de juny de l'any següent es proclamen independents. Però llavors comença una guerra de 10 dies amb Iugoslàvia fins que finalment s'assigna un acord amb l'antiga Iugoslàvia i amb la Unió Europea del moment. El 26 d'octubre del 90 abandona Eslovènia el darrer soldat de l'exèrcit iugoslau. El nou estat independent és reconegut per tots els estats membres de la Comunitat Europea i ingressa a les Nacions Unides. Vull recordar que en el cas d'Eslovènia, que de tots els territoris de l'antiga Iugoslàvia és el que hi va haver menys violència, és el territori més modern, més avançat, més tot, tenia en contra de la seva independència la Unió Europea en bloc i els Estats Units d'Amèrica del Nord. Jo recordo quan en aquells moments la diplomàcia espanyola, que era dirigida pel Partit Socialista Obrer Espanyol, Felipe González, quan va dir allò que Espanya mai no reconeixeria la independència d'aquests estats. Espanya hi manté relacions diplomàtiques i té unes ambaixades magnífiques i per tant se sap que en segons quins temes en política, quan dius mai, mai, depèn de com vagi. L'any 91 n'hi ha 12 de referèndums. Diu que ells demanen això, els catalans demanen un referèndum, ho haguessin cregut, això és un referèndum. Només el 91 n'hi ha 12. 12. A Lituània, el 23 d'agost del 89, té lloc la Via Bàltica, i l'11 de març del 90, el Soviet Suprem de Lituània aprova l'estat de Lituània. És així el primer estat soviètic que es proclama independent. L'URSS hi reacciona amb violència, encercla edificis públics, hi ha una tragèdia a la torre de televisió de Lituània, de Vilnius, i finalment el 9 de febrer del 91 té lloc un referèndum d'autodeterminació amb una participació molt alta, el 85%, el 93% opta pel sí i el 6,8% ho fa pel no. La pregunta és, sou favorable a la idea que l'estat lituà hauria de ser una república democràtica independent? Guanyen. El 17 de setembre ingressen a l'ONU i l'1 de maig a la Unió Europea. El 1991, el 20% de la població lituana pertanyia a minories nacionals. És a dir, no era lituana. Era russa, era polonesa, era hongaresa, era letona, però no era lituana. Un altre referèndum té lloc a Estònia. Aquí,
És curiós perquè ells no parlen de proclamar la independència, de convertir-se en, sinó com que ja havien estat independents abans de formar part de la URSS, diuen, voleu la restauració de la sobirania de l'Estat i la independència de la República? I el 78% vota que sí. De seguida entren a Nacions Unides, se'ls admet com a membres de Nacions Unides, i el 2004 ja a la Unió Europea. Quan proclamen la independència d'Estònia, el 40% de la població pertany a minories nacionals. És molt, eh? El 40% de la població. Letònia. El referèndum és el 3 de març. També pregunten si Letònia ha de ser una república democràtica independent. Doncs bé, guanya el sí per un 75%. El referèndum és al març, a l'agost es proclamen independents, al setembre entren a l'ONU i el 2004 a la Unió Europea. En el moment del referèndum, el 48%, gairebé la meitat de la població de Letònia, no és d'origen letó. Després ve Geòrgia, un altre referèndum, després ve Croàcia, després ve Ucraïna, enormement complicat, ve Macedònia, aquests tenen, en el cas de Macedònia, tenen un problema greu, que és amb Grècia, hi ha una part de Grècia que és Macedònia, i per tant boicoteja Grècia i impedeix que tingui el nom de Macedònia. Aleshores han d'adoptar el nom de Antiga República Iugoslava de Macedònia, és a dir, té gràcia això. És a dir, porten el nom d'un antic estat que ja no existeix. És com si nosaltres diguessin, mira, podeu ser independents, Espanya salta pels aires, però es diu Antiga República Espanyola de Catalunya. Bé, doncs és això. Sí, Grècia suposa directament el reconeixement d'aquest nom. Després hi ha altres casos de referèndums. Un dels més complicats és el de Bòsnia. Un dels més complicats és el de Bòsnia, perquè a Bòsnia la composició ètnica i nacional és enormement complicada, encara ara. Vèiem ara, no fa gaire, quan hi havia la condemna del Tribunal de l'Haia sobre el criminal de guerra Karadzic, com encara s'inauguraven residències amb el nom d'un criminal de guerra. Vull dir, això és absolutament al·lucinant, no? Un altre cas interessant és el d'Eritrea, el 93. Guanyen el referèndum amb el 99,83% dels vots i avui doncs ja són membres de l'ONU. El segon referèndum al Quebec es fa l'any 95. I aquí és més interessant, perquè aquí ja els quebequesos ja en van aprendre més. La pregunta ja és més clara i més directa, no? Ara, curiosament, el dia del referèndum, Canadà, que són demòcrates, com els britànics, però són imbècils, canvien l'estètica del servei de correus. I l'estètica del servei de correus és la bandera canadenca. I aquell dia estrenen tota una flota de furgonetes, autobusos, camions, motos, que posen en funcionament, curiosament, només el Quebec. Ho estrenen, però només el Quebec. I durant tot el dia, cotxes, motos, furgonetes, camions, es van passejant amb la bandera canadenca pel Quebec. Sabent, a més, que en aquell moment encara qui donava els papers per concedir la ciutadania als immigrats era el Canadà. Per tant, molta gent s'espanta, malgrat tot, aquí ve la gràcia. El no a la independència guanya pel 50,58 i el sí perd pel 49,42. És a dir,
El no és 2.362.000, el sí és 2.308.000, és a dir, una diferència de 54.000 vots. Clar, jo sóc de lletres com aquest, com el Pere. Però 50 i una mica més, cony, és més que menys de 50, no? Per això quan ens diuen, no, és que un referèndum, perquè es guanyi, s'ha de guanyar amb un 55 o amb un 60 o amb un 65%. Ah, sí, per què? O sigui, que si el Quebec es perd la independència exactament per 0,58%, si es perd també es deu poder guanyar, no? Per tant, qui guanya? Qui en té més? La democràcia és això. La democràcia és això. Un altre, i faig referència als darrers ja, és el referèndum del Timor Oriental. Ells assoleixen la independència el 2002. Els han de dir si accepten una autonomia especial o bé si volen la independència. I aleshores, evidentment, guanya el rebutjo l'autonomia, per tant, vull la independència. Aquestes preguntes són complicades, fan que la gent a vegades es foti un embolic. I hi ha avalots amb milers de morts, les forces australianes que fan funcions de pau s'han de desplegar per tot el territori i el govern indonesi, doncs, en fi, al final no té més remei que acceptar el que ha d'acceptar. Timor Oriental formava part de l'imperi portuguès, quan Portugal se'n va anar ho van ocupar els indonesis, però finalment doncs, en fi, van guanyar les forces del Xenana Gusmau, va ser el president, i el 20 de maig del 2002 s'hi proclama independència i al cap de dos mesos ja eren a l'ONU. Hi ha també el referèndum de Montenegro, el 2006, Kosovo es va declarar independent el 17 de febrer, no per un referèndum, sinó per un acord del Parlament. O sigui, a Kosovo, els diputats van votar una resolució a favor de la secessió. Els diputats pro-serbis se'n van anar de la sessió, no van participar en la votació, així tot eren més, evidentment, els que van votar que sí. Kosovo va tenir el suport dels Estats Units i de la majoria de la Unió Europea, però hi ha tres estats que fins ara han estat exemple de transparència política, d'avançament econòmic, de dinamisme econòmic i de qualitat de vida democràtica, i són capdavanters mundials en el pensament i en la renovació de les ideologies, com són Sèrbia, Espanya i Grècia, que són contraris i no reconeixen Kosovo. I el Consell de Seguretat de l'ONU, Rússia i Xina, no volen que Kosovo es converteixi en l'estat 193 membre de Nacions Unides. Però vaja, aquests ja hi són. Un altre referèndum curiós que aquí va passar molt desapercebut és el referèndum de les Illes Malvines o Illes Falkland, segons si es mira des de la perspectiva argentina o des de la perspectiva britànica. Hi viuen 1.517 persones i voten 1.517 persones i el 99,83% doncs va dir que volien continuar sota administració britànica i el 0,17% que volien passar a administració argentina. El 2014, ja ho sabeu, es va celebrar el referèndum d'Escòcia, el no va obtenir un 55,3% i el 44,7% dels vots emesos. Per tant, aquesta és la realitat, aquestes són diverses fórmules a través de les quals, no a través de la violència, no a través de la força, sinó a través del vot i a través de l'entedat, doncs s'ha arribat a la independència. Ara, hi ha una cosa clara, que és la lliçó que no hauríem d'extreure, en la majoria d'aquests països, abans han fet una tasca espectacular a nivell internacional. Discreta, que no se sabia,
han treballat les coses, diguem-ne, molt bé, de manera que la veritat doncs ja tenien allò que s'ha de tenir. I què s'ha de tenir? Doncs tres o quatre o cinc estats que el mateix dia que et proclames independents et reconeguin. I això s'ha de tenir lligat, perquè si ho tens lligat van caient en cascada, els uns darrere els altres, com si fossin fitxes de dòmino, doncs exactament igual. Crec que hi ha exemples dels quals nosaltres doncs, en podem treure lliçons, no només per saber què és el que no s'ha de fer, sinó en algun cas concret doncs, ens pot ser relativament útil per saber exactament què és el que sí que es pot fer. Jo recordo haver tingut la sort d'haver viscut sobre el terreny el procés d'independència d'Estònia, Letònia i Lituània, d'haver-me entrevistat amb el president de Lituània, amb el que després va ser el de Letònia, amb els d'Estònia. Recordo haver passat una nit gairebé sencera, a no sé quants graus sota zero, amb uns quants centenars de patriotes lituans envoltant l'edifici de la KGB, com si diguéssim envoltant com la comissaria Via Laietana a Barcelona, perquè s'enduien els fitxers cap a Moscou i aquella gent no volia que s'ho enduguessin, sinó que volien quedar-se les fitxes policials, volien saber doncs, com estava fitxat cadascú, però volien saber també qui eren els noms dels delators, per entendre'ns. No? Vam estar allà fent-los costat no sé quantes hores i després doncs, també vaig tenir la sort de poder seguir el procés a Eslovènia i a Croàcia, on hi vaig ser directament, i realment hi ha lliçons realment molt, molt positives, reaccions molt espectaculars, com per exemple el cas d'Eslovènia. Recordo que tenien un model d'exèrcit que en deien defensa territorial, no? I el ministre de defensa era com si diguéssim el cap de l'ONG pacifista d'Eslovènia. Van posar ministre de defensa. I acabo amb una anècdota. Era a Eslovènia i arribàvem a la capital Ljubljana, anàvem amb uns cotxes, per cert, hi anava amb un altre amic d'aquí a Tarragona, Jaume Renyer, que m'ha acompanyat moltes vegades en diferents excursions que hem fet en llocs diversos. Per la geografia europea i nacional. I recordo que arribem a Ljubljana, baixem del cotxe on ens portaven i veig que ells anaven encara en tots els cotxes amb l'adhesiu doncs, d'una Y i una U, Iugoslàvia. I recordo que la nostra reacció de seguida allò va ser, ostres, no res, feia poc que acabàvem de proclamar la independència, feia poquíssim, on teniu encara amb els adhesius aquests? Com és que aneu amb aquests adhesius i tal? I ells va dir, ah, sí, bueno, no, més, que no, ja els trobarem, no hem tingut temps. I en compte, saps què passa? Que em fa l'efecte, diu que vosaltres us preocupa més quin adhesiu s'ha de portar al cotxe que no pas quina policia o quin militar us atura per la carretera per demanar-vos la documentació. Diu, aquí hem aconseguit que els que ens aturen per la carretera són nostres, l'adhesiu ja no només depèn de nosaltres canviar-lo. Gràcies per la vostra paciència. Bé, amics i amigues, esplèndid aquest mestratge de Josep Lluís Carot, tot aquest ventall de possibilitats, no? Que pensem que qui va endavant al nostre país potser hauria de tenir doncs, aquesta informació molt directa per emmirallar-se. Obrirem un torn de preguntes, uns 5 minuts, si voleu, perquè vulguis que no has fet una miqueta tard, però si teniu alguna consideració, alguna puntualització o voleu saber alguna cosa en detall, doncs us donem la paraula. Una pregunta per aquí, curteta, bé, curteta? Breu, vinga, directa. El públic convé que ho tingui present perquè els que som una miqueta grans no ho recordem perfectament. I espero la resposta del conferenciant. A França va ser molt greu l'esquinçada de l'Algèria, però és que era sagnant la guerra. Va provocar una guerra civil.
i el rebutja de nou perquè el promet resoldre el problema i ens donarà la independència. A Espanya no hi provoca cap de sagnant batalla el problema català. Això és important. Una pregunta interessant. Quan a Puerto Rico els pregunten si volen el lliure associat, l'independent o un estat més, són tres preguntes. Com se computa això? Per majoria absoluta com una com us hauria preguntat jo sé? O majoria relativa de les tres, una de les tres? I tercera qüestió que és molt important, la comprensió ens acceptarà, però ens interessa moltíssim. Després de la trencada de la règia del l'any 69, després del referèndum, el 67, l'estat espanyol va dir que no valia perquè els que havien de decidir sobre el futur de Gibraltar eren els autèntics habitants, que són els de la línia de la Concepció que van marxar l'any 1706, o 1713 després d'ofreix. Bé, aplicant aquest criteri, el Sàhara no se'ls deixa fer el referèndum perquè han de dir els marroquins que hi viuen. I els estats bàltics no van votar només que els ciutadans d'aquest país, no la minoria nombrosíssima russa que representava gairebé el 50%. S'ha tingut en compte aquesta qüestió? Ja, aquestes coses, a veure si me'n recordo. La primera, que és la qüestió de sang, i jo, de sang, amb Espanya, per transfusió, tot el que vulguin. Per tant, crec que és un tema que ja passo per alt i que liquido uns segons, perquè en el segle XXI crec que els problemes s'han de resoldre políticament i punt. No? L'altre era el de Puerto Rico. De Puerto Rico passava una altra cosa. I és que els independentistes no van a votar. Llavors, esclar, això és hi ha coses que potser en algun moment algú, com diu aquell, s'ho haurà de fer mirar. Doncs hi ha coses que en algun moment potser la gent s'ho haurà de fer mirar. No ho sé, jo vam tenir la sort de ser a Puerto Rico fa uns anys i érem allà quan es va morir una de les dirigents independentistes més importants a Puerto Rico, una senyora que ja tenia 80 o no sé quants anys, després d'haver-se passat gairebé 30 anys a la presó, perquè amb un escamot independentista porto-riqueny van entrar ni més ni menys que a la Cambra de Representants americana amb metralletes i van començar a disparar contra el sostre, cridant visca Puerto Rico lliure, ells anaven, que els mateixin, anaven allà. I recordo que érem allà quan es va morir aquesta senyora, i el seu estiu fent aquella impressionant i el seu taüt allà cobert a la bandera porto-riquenya i unes persones vestits amb uns vestits com a mig paramilitars o allò allà fent guàrdia, no? El problema amb Puerto Rico és que els independentistes no van a votar i per tant, doncs, ara guanya de carrer el que tenen ara. Amb el que tenen ara van amb passaport europeu, passaport nord-americà, no poden votar a les presidencials, però tenen la moneda, tenen tot, tenen tot. Són ciutadans nord-americans a mitges, com si diguéssim, no? El tercer punt que tu planteges és el punt més delicat de tots. És el punt més delicat de tots. Ara, per mi personalment no tinc cap dubte, diguem-ne, en un referèndum en un territori i vota la gent que hi resideix des d'un temps determinat, com en tots els països del món, per mi punt, i ja està. Perquè crec que ens equivocarem, i molt, si pensem que l'adhesió a la idea de la independència, en el cas català, és una adhesió que ve, i tornem a l'anàlisi clínica, que ve de la sang. Que algú es digui González, doncs mira, el Manuel González Alba, que es deia González, va morir el 6 d'octubre del 34 defensant l'estat català. El president del CATSI, que el vaig conèixer jo encara, a Xile, l'únic diputat que va treure de les eleccions del 16 de febrer del 36 el Partit Català Proletari, independentista i d'esquerres, el president del CATSI, que m'explicava com amb una tovallola tapava els forats de bala del cos del González Alba que li sortia la sang, es deia Pere, em sap greu, Aznar. I el faci del Milans del Bosch, es deia Milans del Bosch. Diguem-ne, no va d'això, va d'una altra cosa. I aquí només ens en sortirem si fem un disseny de ciutadania nacional
basat en la lliure voluntat de les persones, sabent que jo sóc canvialent i tarragoní, i que em sento tant una cosa com l'altra. Que hi ha gent que només se sent de Cambrils i hi ha gent que només se sent de Tarragona. I hi ha gent que es pot sentir de molts llocs alhora. I que, per tant, el que un és ho decideix un mateix. Quan un s'autodetermina, no diu, vine que t'autodeterminaré. No, no, xec, m'autodetermino jo. Auto vol dir jo. Jo determino el que sóc. I, per tant, ens equivocaríem molt, perquè trobarem molta gent que a casa seva parla en castellà, que van néixer fora i no sé quantes coses més, que estan al peu del canó per la independència de Catalunya, i trobem molta gent de cognoms catalaníssims des de Jaume I, que, en fi, que m'explico? Sí. Doncs ja m'he explicat. Per tant, no va d'això, va d'una altra cosa. Va de la lliure adscripció que vulguin els ciutadans. Sí que hi havia problemes, evident, i això ja sé que sona malament, que fa mal dir, però òbviament Stalin va deportar centenars de milers de letons i els va fer de Sibèria i va substituir la població. I a l'estat espanyol va passar el mateix amb Catalunya i amb el País Valencià. Que en conjunt jo crec que no els ha funcionat com els pensaven que els funcionaria, doncs és veritat. Jo crec que els ha sortit el fet per la culata. Si dels 2 milions de persones que surten al carrer cada vegada que algú toca el xiulet preguntessin quants, aquella pregunta que a mi m'agrada tant fer, no? Quants tenen els 4 avis paterns i materns catalans per totes bandes que aixequin la mà? Doncs dels 2 milions, doncs una part molt important els aixecaria, però segurament serien majoria els que no podrien aixecar el braç. Per exemple, mira, tu i jo ja no ho podríem fer. Veus, aquí estaríem empatats. Aquí estaríem empatats. Doncs, per tant, jo crec que aquí tenim la possibilitat única, no només a Europa, sinó probablement al món, de dissenyar un model d'identitat nacional dinàmic, és a dir, diferent. I m'agrada exemplificar això, no? Que diem, els catalans com són? Els catalans, gent pacífica. La negociació, el pacte. Home, un dels llibres més coneguts d'un xicot que es deia Ferran Soldevila, es deia Els catalans i l'esperit bel·licós. Bel·licós? Ve de bèl·lic. Bèl·lic vol dir guerra. Encara avui, en segons quines regions de Grècia, quan volen espantar els nens, que venen els catalans. Clar, els almogàvers van fer la seva feina, com si diguéssim, no? Per tant, vol dir que els pobles són tots iguals. No, els pobles canvien. És a dir, com serà la cultura nacional popular d'aquest país d'aquí 100 anys? No ho sap ningú. No ho sabem. S'està fent, és el que es farà al llarg de tot aquest segle que tenim per endavant. Ningú sap exactament quina fesomia arribarà a tenir. Coses que ens semblaven doncs, impensables, doncs mira, ara ja formen part de la normalitat i ja està. I els uns ens influenciem els altres. La gran capacitat d'absorció de la diferència que té aquest país és molt gran, no? L'altre dia era en un poble per aquí dinant en un restaurant d'aquests de pa torrat, all i oli, carro a la brasa i tot això, no? I la taula al costat hi havia una taula molt llarga i m'hi vaig fixar, em fixo molt en aquestes coses, molta gent. Doncs els avis parlaven en castellà, la neta es deia Laia, els nets parlaven als avis en català, els avis els contestaven en castellà, i la generació del mig parlava amb els pares castellà i amb els fills català. Doncs avui Catalunya és això. En tant, el terreny de la llengua és una altra història. Perquè podem prendre mal, ja ho sé que podem prendre mal. Però a vegades també
Crec que determinat paternalisme sobre la llengua no és bo. Nosaltres, perquè el català tingui la plenitud que li correspon, això no depèn de lleis. Depèn de la voluntat de la gent. Si nosaltres volguéssim, això hauria canviat. Si nosaltres volguéssim, hi hauria marques de refrescos que no les compraria ningú. Aneu a Flandes i pregunteu a qualsevol beguda de cola refrescant que no sé si no està en flamenc. No compraria ni Déu. Aquí no només no d'allò, sinó que els donem la creu de Sant Jordi. Bueno. És una cosa diferent, és una cosa diferent. Tenim una visió una mica diferent de les coses, no? Però vull dir, en tot cas, això no ve d'on vas néixer, el Guimarà va néixer a les Canàries, el Pep Ventura, que és el que incorpora el flabiol i la tenora, no sé quantes coses més, la música de sardana va néixer a Còrdoba, i un xicot que feia de rei, que es deia Jaume I, va néixer a Montpeller. Per tant, no depèn d'on vas néixer, ni depèn dels cognoms, ni depèn de... Ni depèn d'això, depèn de la voluntat. No sé si hi ha alguna més. Sí, ho preguntem. Hi ha alguna pregunteta més? Que vol... Mira, sí, la Neus. Neus, diguis. Has parlat molt dels països que hi ha el referèndum, no? Estem bastant d'acord, penso, o jo personalment, en fer referèndum. Però també hi ha moltes veus que diuen que s'ha d'anar amunt avui perquè doncs, tenim la gran ajuda espanyola atacant el referèndum. Per tant, hi ha països que s'han independitzat a través d'un adult i com veus el tema de l'adult? Bé, jo he dit aquí algun cas d'algun país que no ha fet referèndum, sinó que ha fet a través d'una declaració unilateral d'independència, per exemple, el cas de Kosovo, aprovat pel Parlament. No? Clar, el problema... A veure, al final, a veure si ens aclarim, totes les declaracions d'independència, totes, són unilaterals. O sigui, la independència te la proclames, no te la proclamen. Diguem, excepte Espanya, que la Guinea Equatorial ja pot apuntar a peu al cul i dir, va, feu-vos independents. Que no, independent, vinga, va, doncs. Punt. Diguem, la declaració unilateral d'independència, al final hi haurà, i al final algú haurà de declarar la independència. Per tant, la declararàs tu sol. Ara, aquesta declaració d'independència pot ser el resultat d'alguna cosa prèvia anterior. Una declaració unilateral d'independència, en comptes de dui, pot ser diu. O sigui, un dispositiu intrauterí. És a dir, que impedeixi nova vida a la independència, si es fa malament. Per tant, personalment, de què sóc partidari? Jo sóc partidari d'allò que el món entén. I el món entén la votació. Sí que és cert que difícilment Espanya permetrà que hi hagi un referèndum. Però una cosa és això, veurem, és que el 26 de juny hagin de passar miracles, però compte, és la primera vegada en la història de la humanitat, la primera vegada, que un dels motius claus perquè no es faci govern a Espanya és perquè hi ha una força a nivell estatal que diu que a Catalunya hi ha d'haver un referèndum. Això no havia passat mai. La gent li pot fer més simpatia a Podemos o no li pot fer tanta. Això és una altra història, no parlo d'això. No estem fent un concurs de simpàtics. La primera vegada que això passa, no havia passat mai. Per tant, jo dic, en el moment en què hi hagi l'oposició, és a dir, si el govern d'Espanya no pacta amb el govern de Catalunya en referèndum, alguna cosa haurem de fer. Què és el que se m'acut que haurem de fer? Home, jo crec que és millor, més que no pas que un dia surti el president de torn i digui proclamo la independència de Catalunya. Jo crec que és millor que abans el Parlament aprovi el que hagi d'aprovar i que després preguntis als ciutadans si estàs d'acord amb el que ha aprovat el Parlament. Més impecable no pot ser. Llavors sí que estic parlant d'un referèndum, eh? No de la cosa aquella del 9 de novembre. Estic parlant d'un referèndum. Per tant, jo sóc partidari del referèndum.
pactat amb Espanya, si pot ser millor. Que no pot ser? Doncs que el Parlament aprovi la Constitució i que ens ho preguntin si estem d'acord o no amb el que ha dit el Parlament. I punt, ja està. Perquè si no, complicitats tirant pel dret sense votar, no en tindrem ni una. Ni una. I n'hi havia una altra que deu ser l'última ja. Quina altra? Si hi havia algú que volia preguntar. M'ha semblat com... Ha marxat. Això és una pregunta jo. Això que està parlant ara, o sigui, jo és el que veig, el que ha de vindre. És a dir, és també dels polítics de buscar el moment en dir, fem unes votacions al Parlament que hi ha, proposar la Constitució i fer-la votar. I ja està. O sigui, no esperar ni 5 anys, ni si es deixen permís, perquè no espero res jo d'altre costat. Ojalà, no? Però no esperem res. Però vull dir, això ha d'estar 5 mesos, 6 mesos, un any, té que estar a punt de caure, perquè no podem esperar 4 o 5 o 20 anys, diguem-ne, a que passi, no? Hi ha algun poder o algo que es faci retrasar per alguna cosa? No, jo no veig res, és a dir, si ara al juny hi ha noves eleccions, si al cap d'un mes o dos es forma govern a l'estat espanyol, doncs ja es veurà de quin panorama hi ha. No, personalment no crec que sensiblement hi hagi cap canvi important. Crec que no és de rebut que nosaltres hàgim d'esperar a una modificació constitucional espanyola per fer cap pas. Nosaltres ja sabem què volem. Sí que si ens diuen, mireu, doneu-nos 4 mesos i en 4 mesos muntem un referèndum a Catalunya, sobre no sé què, parlem-ne. Em sembla lògic i em sembla molt bé. El que, és a dir, si hem de pecar d'excés d'alguna cosa, nosaltres, és d'excés de democràcia. Nosaltres no podem aparèixer davant dels ulls del món com els que anem contra la llei i anem contra la democràcia. No, no, nosaltres anem tan a favor de la llei que estem a favor del que vota el nostre Parlament. Imagina't si som legals. Ara ho hem de fer amb intel·ligència. I per tant jo crec que és això. Arribarà un moment on aquesta situació d'ara, que no saps si puja les escales, si les baixes i no sé què tal, això té, estic parlant de mesos. Vull dir, no estic parlant de 2 anys. Això s'acaba. Per tant, no podem fer bullir més l'olla, perquè ja bull prou i potser ens sortirem escaldats, si bull massa. Bé, ho deixem aquí, si us sembla bé. Bé, moltíssimes gràcies a tots i a totes. Gràcies a Josep Lluís, esplèndid, magnífic. Com diu una amiga meva, diu, que vingui el Josep Lluís, que expliqui, que parli, que digui, l'escoltarem. Per tant, tens carta blanca. Molt bé. Bé, dit això, 2 recordatoris. Un primer recordatori és per la setmana propera amb el Jordi Jària, perquè esteu tots convidats. Primer recordatori. Segon, aquest dissabte hi ha l'homenatge a l'Olga Xirinacs, als seus 80 anys. Es fa al Teatre Metropol, en el transcurs de l'entrega dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Us hi esperem. Si algú no té entrada, sabeu que podeu sol·licitar-la a Òmnium o a l'Ajuntament. I les podreu retirar a la guixeta del Teatre Metropol, d'acord? I dit això, agrair molt al Pere Navarro per la presentació que ha fet tan esplèndida. A Josep Lluís, ja heu vist, no? Ens ha il·lustrat, ens ha ensenyat, tant de bo hi hagués algú aquí que prengués doncs, model. I el Jordi Agràs, que com sempre ens agraeix, ens cedeix aquest lloc i està al nostre costat per tot allò que necessitem. I per tancar l'acte, un breu obsequi a les dues persones que han tingut a bé doncs, fer aquesta conferència i presentar. Per tu gràcies. I per tu. Moltes gràcies. Es pot obrir? Sí, es pot obrir. Un record, eh? Aquesta, és un record. Aquesta és l'altra. Això que fem ara, ja ben bé a la meitat de països europeus, ara estem fent una falta d'educació. És a dir, la majoria de països del centre d'Europa cap al nord, el regal no es pot obrir mai en presència de qui t'ho acaba de regalar. Te l'has d'obrir quan arribis a casa seva. Però com que nosaltres no som de nord enllà, sinó d'aquí, doncs mira. No ho trobo bé, això, eh? Que no, dieu-ho, eh? Ajudeu-me. Tots els carrers de la part alta. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé.